Molt bones a tothom, què tal, com va això? Benvinguts i benvingudes a aquest canal, a aquest segon blog que faig en català, i avui vull parlar-vos sobre els videojocs. Els videojocs van ser introduïts com a entreteniment a mitjans de 1971, però no va ser fins als anys 80 quan va ser la seva edat d'or, no? Quan hi havia locals específics que mitjan les màquines recreatives, doncs tu podries anar allà i jugar al videojoc que més t'agrada, no? Hi havia, em sembla, el Donkey Kong, el Super Punk i totes aquestes històries. Els primers videojocs de la història van aparèixer als anys 50 i era d'un modo més experimental, no? No era com els coneixem ara, ni com els van conèixer als anys 70, sinó que era més per provar a veure si podia ser interessant de cara al públic en general. Jo sóc una persona a la que li agraden molt els videojocs, però no sóc a l'última moda, no sóc d'aquestes persones que tenen la PlayStation 4, la Nintendo Switch, no sé què, tal. No, jo sóc més de jugar amb l'ordinador, sobretot a jocs més clàssics com el Age of Empires, el Diablo 3 i tot això. I també tinc una PSP que em va regalar la meva exxicota, però la tinc piratejada, no? Com podeu observar, tinc el Super Mario 64, mitjan un emulador, perquè, no sé, jo crec que això de gastar-se 400 o 500 euros en la indústria dels videojocs està bé, però no m'interessa tant, o sigui que jo sóc més d'emulador. Agafo un emulador de la Game Boy o de la Nintendo 64 o d'altra consola clàssica, el fico aquí dins de la PSP i ja puc jugar a jocs que a mi m'agraden més que els d'ara, no? Perquè, no sé, jo sóc més d'un Super Mario Bros. Que no d'un FIFA 2018, no? Que és un pay to win. És un videojoc que tu has de pagar per tenir unes millors estadístiques al joc i per poder guanyar a nivell online i a nivell, com funcionen ara la majoria dels jocs, no? Doncs jo en aquest aspecte sóc una mica més clàssic, com ja he dit, i bé, no? Jo sóc d'una consola que es va morir el 2014, vull dir que no estic fent una cosa que a Sony li pugui perjudicar, i a més diguem que li estic donant una nova vida. Els primers videojocs que vaig jugar quan era petit eren els típics, no? El Super Mario Bros, els de Pokémon de primera i segona generació, el groc, el blau, el vermell, després el blanc, el plata, el cristal, jo què sé, el Zelda, els de Nintendo 64, el Super Mario 64, el Killer Instinct Gold, una borrada de jocs. I me'n recordo d'això, no? Abans de tenir ninguna consola, també jo anava al bar del meu poble i hi havia una màquina d'aquestes recreatives i de tant en tant canviaven de jocs, no? Podien posar un Super Punk, com podien posar un Donkey Kong, o podien posar, jocs dels típics, no? Que posaven als bars antigament. I això, mira, m'agradava molt, ara ja és complicat trobar un lloc on puguis anar a jugar a videojocs, perquè sí que és veritat que pots tenir a casa això, un ordinador, i dins de l'ordinador pots ficar un videojoc o un emulador o qualsevol cosa, no? I t'estalvies uns diners. Sí que és veritat que som una mica pirates, però clar, els jocs d'ara, d'avui en dia, et costa cadascú 80 euros, o el més barat 50, no? I això, a més, al pagar una consola, doncs no tothom es pot permetre això. Llavors fem això, no? Tenim una consola antiga i, la pirategem. No sé si sóc la millor influència de la gent que pot mirar aquests vídeos i tanmateix això em podria perjudicar, o sigui que farem una cosa. Espereu un moment. Pam. Molt bé, mireu aquí. D'acord. A partir d'ara oblidareu tot el que us he dit. Oblideu aquest vídeo. Jo no he dit res. Ala. Vam per cul. Ara sí que sí, comencem amb el comiat, perquè ja, jo crec que s'allargarà molt el vídeo, si no. I res, només dir-vos que si us ha agradat el vídeo, podeu fer-me un gran favor i fer una subscripció al canal, i a més, si compartiu i qualsevol dubte que tingueu ho comenteu aquí a baix, doncs també m'agradaria perquè,
Això està començant, és al principi, és el segon blog que pujo a aquest canal i seria, doncs, l'hòstia, no?, si això comença a pujar. I res més que dir-vos, això, no? Moltes gràcies per mirar aquest vídeo, moltes gràcies per tot i ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!